No m'oblidaré mai. És un 20 de maig de l'any 2009, m'anava un servei que ens van adreçar des de la sala per un tema de violència de gènere. Era un home que estava agredint a la seva dona i donava el trajecte. Vaig tenir un accident de moto. I després, estant de baixa, em van notificar per correu, per carta certificada, que m'expulsaven del cos. I a partir d'aquí va començar un periple judicial per mi, que ha acabat fins ara a la ONU, que és el màxim estament, i m'ha reconegut que s'ha discriminat per raó de la meva discapacitat. Acomiadat de la Guàrdia Urbana amb una incapacitat permanent, Vicenç Flores rep una prestació del 55% del sou que tenia. Després de 9 anys de litigis, divendres, acompanyat per representants de diverses associacions i sindicats, va lliurar a l'Ajuntament de Barcelona el dictamen del Comitè de les Nacions Unides pels Drets de les Persones amb Discapacitat. L'ONU insta a posar fi a la discriminació contra els guàrdies urbans amb discapacitat sobrevinguda i reclama que l'Ajuntament adopti mesures perquè puguin fer una altra activitat dins el mateix cos. No és vinculant, no és una sentència, però obre moltes portes. I important, és la primera de 5. I tenim 3 policies locals i tenim 2 Mossos d'Esquadra també esperant que hi hagi el dictamen de la ONU. L'Ajuntament de Barcelona ha dit que la Guàrdia Urbana estudiarà les recomanacions de l'ONU i adaptarà el reglament. Aquest estableix que la situació de segona activitat no és compatible amb la invalidesa permanent i que rebre una pensió i alhora un salari seria discriminatori per la resta d'empleats municipals. Pel sindicat SACIF, més de 40 agents de la Guàrdia Urbana han viscut una situació semblant. Que hay más agentes que pueden tener algún tipo de enfermedad, como así sabemos, ¿vale? Que no lo dicen porque si no estarían en la calle y tienen una carga familiar importante. Nacions Unides dona 6 mesos perquè s'apliquin les mesures proposades i demana que es compensi Vicenç Flores per les despeses judicials dels darrers anys.